Anant fent el teu moment de xerradeta. Hello! Jo soc Naina I jo soc la Neus. i això és el nostre podcast Anam fent! Estic començant a veure detalls nadalencs en aquest podcast, no? Sí, hombre, el desembre ha arribat Nadal, anam fent! He fuit un moment a dalt i quan he baixat hi havia el nadaler de l'any passat, Hombre, és que com que no renovam res aquí... que la Neus ja no recordava que el meu predí el va fer, Ja, i ara ja. el meu predí estarà content de Demà. tornar-lo a veure. Ha aguantat tot un any predí, Disculpes. Sí, Se- ha aguantat tot un any. Se mos han perdut les mandarines. Les mandarines decoratives, quan dura 2 setmanes ja... No vàrem arribar va a començar comptar. a criar cucs. Va començar a criar ecosistema. Va fer cucs. Però la resta ha aguantat, eh? No, i ara de repente recordar això. Bueno, és Nadal, el meu cor. No cantaré. Cantaré. No cantaré perquè és que a més tenim el convidat que Ja. ja ho estareu veient en el títol, que això mos dirà millor que A jau. que troba dels meus dotes Hòstia, cantístics. Neus, avui has de cantar. Mira, jo basta ja de cantar, se m'està explotant moltíssim ja. Ara Sentir li el podcast contarem. en convidats ja també m'ha passat que m'ha Bueno, fet però cantar. és que tu fardes de capacitats Oh, artístiques. que sí, una canta bé. Però tampoc fa Ara li falta explotar la Ara li màquina. contarem a veure si vols fer un poc de coaching amb tu. Bueno, què tal? Com afrontes tu aquesta temporada nadalenca? Has posat ja sabre? S'ha d'aprofitar el pont de la Constitució per poder sabre. El pont de la Constitució jo crec que és Et el moment en s'adapta. què tothom ho posa, no? Sí. Però jo he de dir que fa 2 o 3 setmanes ja que vaig anar a un local, que no diré, però ja hi havia sabre posat i hi havia decoracions per tot. I el meu Ikea amic, ja està. el meu amic @Xavi Colom duia en sabre posat no sé quant de temps, però En ell és sèrio? pioner. Ell pràcticament ja has vuelta al col·le i ja pensa quina decoració farà enguany. Hombre, hi ha les mítiques persones que segueixen la filosofia i la religió de Maria Carey, que tot d'una acaba Halloween ja és com a... Sí, sí. Saps? No, però en Xavi jo crec que ja abans, ja pensa què ha de fer Ja. enguany, quina ha de liar... I a més ell Ja. viu com una comunitat, però és una comunitat petita, i sempre ho posa tot a l'entrada i decora l'entrada per tots els veïnats i ja els altres no s'han de preocupar Claro. de res i té tota l'entrada ben decorada. Jo ara comença la meva temporada preferida, que és la de sopars d'empresa, sopars d'aquest... Uf, que m'agrada a mi. Jo Entens? enguany en tinc 2. Jo també... Bueno, Oh, jo podríem m'encanten tenir 2, aquestes però un crec que coses. no en faran. Me fan Però com sí, un... també en tindré. Em fan com un pot de peresa, de dins, hi ha com una cosa de peresa, perquè és com a un he de fer un amic invisible, jo que punyetes faig aquest amic invisible, però me Quants fa amics ganes. invisibles tens ja? Un només? No, de moment un. Jo també en tinc un. I espera, perquè la meva família, quan se posi farruquita, també me n'arranca Podríem un fer altre. un amic No, invisible basta. anant fent. Jo no m'agraden Tu tant me els fas amics allò invisibles. i jo te faig tu. Sorpresa! Bueno, en fi, què feim? Deixem entrar ja Sí, el nostre és que petit convidat? ara vull que li cantis. Ara No, canta i basta li ja, cantis. no hem de cantar. Avui ha vingut a divertir-se anant fent per no sentir-me cantar No, sí. una gran estrella internacional, el nostre gran Planet! Com estàs? Molt bé, i vosaltres? Beníssim. En Sí, contra de m'agrada. la voluntat de la Neus te contaré el lore que estàvem comentant. I és que a la Neus, a ella li agrada molt cantar i li agrada no cantar. La Neus té un poc l'objectiu vital de voler anar a tocar la més suena. A ella li agrada molt imitar, cantar i diu que imita molt bé. Sí. Sobretot el seu personatge top és Namaya Montero. És vera. Sí. Però A veure. no, Bueno, és que ja ho he demostrat És massa vera en que ho aquest diu, podcast. que sigui vera que l'imita bé. No, és vera que l'imit bé. En Amaya Vinga, Montero. torna-ho Ja a ho he fer. fet massa vegades. La gent en aquest podcast ha d'estar cansada Ara ja trobes de que la en aquest imitació. pobre loc ha vingut aquí i li estem dient que cantes bé i imites bé Namaya Montero, no li demostraràs? Ho farem una altra vegada al final de l'episodi perquè us quedeu fins al final i ja Jo vull veure com cantes, eh? Sí, sí. Igual Cantant me junts. és que me podries fitxar per qualcuna cançó No, de és que Costa Rica. Colabo! jo fora autotune no... Ja. És que no, real, no sé cantar. Jo, imagina't, si Pues jo aneu sense canve autotune, sense no? autotune, imagina't amb autotune. I noves. És que sí, totalment. Colabo anant fent... És que tenim en nosaltres Planet. realment el rei de l'autotune ara mateix. No, Bueno, no n'estàvem hi ha sent grans conscients. Arriba du l'ordenador i mos fem aquí un tema en 10 minuts. Què tardes a fer un tema? Depèn. Ha hagut pis que, per exemple, la cançó Besito, potser en una hora la vaig tenir. En una hora, lletra Sí. inclosa. Sí, sí. Lletra i la cançó. Bueno, a veure, un pot de trampes perquè la base no era meva, era d'internet. Vale. O sigui, només vaig fer la lletra. I si ho fas tot, tu? Aquí ja se complica potser una setmana. Una setmana. Sí. Bueno, igualment La més curta una setmana, després potser hi ha temes que un mes o així. Un mes. Sí, Vale, depèn. vale. Quina és la que més feina t'ha duit de Cabaldó, saps?
Segurament la de Raïna, la cançó Sí? que tinc Uau. amb Raïna. Sí. És molt bona, t'he de Som dir. molt fans d'aquesta Jo m'agrada molt Gràcies. aquesta cançó. Clar, és que no és més complicat perquè hi ha molt d'instruments, molt d'artistes allà participant i un poc més Va complicat. valer la pena. Sí, molt xula. joder, molt content. I doncs, si Reina va ser una gran col·laboració, imagina't en jo. Sí. Uau, el que pot sortir d'allà, eh? No, sí, però sí, en 4 més d'aquestes, t'he dit jo... Ho tenim. Ho tenim. Sí, sí. Que sí, que sí. En 10 minuts, però. Ha Que sí, de que ser sí, sí. lletra així un poc mamarratxeo. Sí, Clar. Si no... És Pot, que sí, no? pot tenir un flow Nadal, inclús. Flor, una Nadal, hòstia. Una Figura Nadal Nadal, trapera, Una Nadal loco. seria Una molt cosa, bona. estan sortint coses tan fantàstiques d'aquest podcast. Jo toc la flauta travessera, si te serveix Ah, per pues, fer també, un amb algo. el micro o gravant. Però bé, aquí, importància i l'important, no pot començar un podcast d'anar fent fora fer-te la pregunta inicial que te va deixar l'anterior convidat, que en aquest cas varen ser els jovenets de Joves per la Llengua, els grans Grandes. coordinadors oficials, i la pregunta que te varen deixar és... Està relacionada amb el ells seu un poc. cometidor, Joves per la Llengua. Ells van venir a vendre el seu llibre i ho van fer molt bé. I Ha és- fet un llibre? No, No. en plan, Ah. muntatge. Ah, Clar, Estic flipant. estàs out de les referències d'internet? estic ja, No saps d'on ve això? No. De vendre el seu llibre. He venido a hablar de mi libro. Hablar de mi Ah, lo de el libro de Joan o algo així. De... Ara això no sé què ha Aquí dit. ja, Ara igual ja no què sé és. jo el que és. No, m'he columpiat. No sé què dir, no sé què dir. Bueno, és igual. És igual. Quan se xerra d'algo de que, per exemple, tu, si ara vens aquí i estàs tot el temps, de tot el que nosaltres te demanem, tot el temps xerrant sobre la teva música, fent promoció de la teva música, que no te surts del tema com a de promocionar els teus concerts de teva música, i tal, és com a... sí. Que Ha vingut a he xerrar del venido seu a hablar de llibre. mi libro, saps? Va, I ja. sí. I doncs la pregunta que nosaltres t'hauríem a fer He paregut és... un poc boomer, ara. Sí, Sí, però és un fantàstic. poquet, Aquí he no? abraçat Però tu de molts quin dels any boomers. ets? Jo som del 2000, no puc ser mai boomer, Ah, loco. ja. No. Vosaltres? Són la mateixa generació, nosaltres som del 2002. 2002. Hòstia, vale. Hauries de conèixer aquestes Aquest- coses, No, sí, me falta jerga. Te falta jerga. Bueno, a poc, no passa res, per això està nom fet. Vale, els de joves te varen demanar qui te vendria a recollir, a qui t'agradaria que te vengués a recollir a rescatar si caus durant el correllengo. Si caig en terra. Sí, i, Ha de i ser te una fas persona, mal i va dir, aparatoso. una persona Que com nosaltres coneguem. coneguda del panorama balear. Vale. O sigui, caus i qui te ve a cercar? Clar, depèn de la caiguda. Si me fa molt de mal, a lo millor me convé... No ho sé, ara. Que necessitis rotllo ajuda per caminar, saps? Que t'hagin de com T'han agafar... d'ajudar, tal... A lo millor un grup, xanguit, a lo millor... Ah! Tots me podrien venir a ajudar. Bona idea, o perquè R són molts, també. no? Sí, per estratègia està bé, realment. Jo no me'n recordo què varen dir. Jo vaig dir a Júlia Mèrida, perquè ella com és runner ara, A veure. m'animaria. Ah, jo vaig dir en Pau Frank. Perquè és gran i... Perquè- Sí, també estic pensant en una persona així forta, ara no En Ferran de Fades, ojo. El veure en Ferran Ojo. de Fades. En Ferran de Fades és un molt bon fitxatge, també. Fades, totes les fades, també, si ens vinguessin a ajudar, Jo serien... en Ferran mos agafaria i en Vicenç i n'Àngel l'animarien un poc, Sí. el cotarro. Però Jo si faria me també. llafa en Ferran me pellaria vèrtigo. Quin A lo home. millor en Montoro també, en la seva xerratilla. Ojo. Hombre, Bueno, bueno. Podria ficar la xerratilla i me dus a l'hospital directament. Total, és com més fàcil, no? Començàvem un poc amb currículum de la seva vida. Currículum vitae. Primer, bueno, t'he demanat fora càmera, però per confirmar i que quedi clar a tothom. Planete, com és això? Jo... Te'l demanen molt en això? Sí, de fet, ara me sabrà greu el que diré, però és que tinc una cançó que me fico un poc amb la gent que me aquesta fa aquesta pregunta. pregunta. I ara me sap greu perquè No me passa varen dir a una res. entrevista... Fica't en nosaltres. No, Estàs en tot No el passa teu dret. res. Nosaltres és que me varen fer una entrevista que com que no me va agradar gaire i vaig fer una cançó que tirava un poc per allí, però després gent que me cau bé i tal, m'ho demana així amb sinceritat i tal, i bon rotllo, i després dic, buah, és que ara ja he fet una cançó que cert d'això i me sap un graver. I pas pena que pensin que va per ells o alguna així, saps? Jo sempre A dic, tothom que t'ho ha demanat. jo sempre Sí, dic sí. Planet, és correcte. No, Planet. Sí, Planet està bé. Tu De dius fet, no hi Planet. ha una norma. No hi ha una me norma. pot dir Vale. com vulguis. És com me passa amb els tiets. Tiets, tallets, Ja, tiets... ja. Però Com aquesta se cosa diu? hi ha un tema de que igual tampoc és com tan important moltes vegades, no? En plan, que a ells també els hi és igual, saps? Ja, però no sé, el nom... Planet del també grup. m'han dit que el Japí. Planet. Planet és ofensiu fins i No, tot. però en això plan, me va fer gràcia. Però Me va tu, fer gràcia. Planet. És bo. Sí, Vale. Planet. O Jaume. Clar, aquí confiança. venim de Jaume. Sí, Sí, Jaume. sí, sí, I sí. de Jaume.
més local de Manacor. Ara Correcte. mos contaves també fora càmeres com va començar tot fa un grapat d'anys en la música. Com va sorgir tot això de crear el teu projecte de Planet? Sempre m'ha agradat molt la música, des de ben petit, escoltant música, jo cantant, tal. Després vaig començar a fer de DJ. Primer va ser... Sí, però bueno, rotllo a Com meva. nosaltres. A Gemeva de chill, saps? En plan, tenia una tauleta així, que ja la tenia la mateixa, i me gravava jo fent mescles i tal. I després me va pillar per fer bases. I després de les bases vaig dir, tu, tens una base superguapa, a veure si li fico una veu. I vaig fer una cançó i vaig dir, tu, això està guapo, i me va agradar. I vaig seguir un poc per la línia aquesta, la gent li va agradar i jo pues, vaig seguir. Així va, després me van juntar un parell per fer concerts i un poc és això. I com les recordes d'aquells concerts? Joder, superguais. El meu primer concert va ser una locura de dopamina. Va ser a Manacor? Va ser a Sillot, de vora Manacor, sí. I va venir tot Manacor, jo flipant, gent que no coneixia allà. Estava molt nerviós, jo en plan, mare meva, a veure com sonarà això, no sé, jo, aquesta gent ve a mirar com sona, no ve a veure, no ve per gust, ve per cotillear. I que si sortia bé tothom t'anava a donar suport, però si sortia malament, Sí, estaven allà... després xerraven. Sí. No, però hi havia molt d'amics i molt bon rotllo, també. I va sortir superbé, jo m'ho vaig passar de locos. Supercontent. Jo tenc un pot de relació amb Manacor i en la zona, i jo no sé si ets conscient com que ets un poc icono de Manacor. És a dir, no sé per què... És vera que M'encanta com sona això, ets icono de Manacor. No, però és vera que no sé, sempre com que caig xerrant amb gent de Manacor, gent de per la zona i tal, el teu nom surt molt aviat, de dir no, perquè per Ja lo ves. que sigui Surt surt algo i sí, no, d'en Rafael Nadal, no? Primer en perquè Rafael en Planet és de Manacor, no sé què tal, o diuen alguna cosa de tu i tothom està com orgullós de que siguis de Manacor. no? Tu sents aquesta... Sí, aquest jo suport? soy supercontent, sí. I hi ha molta gent que m'apoya a Manacor, la veritat. Un pitx, una lota petita, me va demanar una foto per Manacor mentre jo caminava i jo, hòstia, Ja està, ja està. és tot. D'aquí, superstar, vaig pensar. Vaig dir, hòstia, això no m'havia passat mai. I vaig disfrutar. Ho sents tot, sí. I haters? Segurament també n'hi ha, però gent no se deixen escoltar ni veure ni res. Clar, aquests a tu no t'han vengut a dir res. Bueno, I No. per xarxes i això tampoc? No, la veritat és que no molt. Almenys que jo sàpiga, però segurament diuen coses i ve de sobre que diuen, però sempre escoltar la gent bona i això. I punto, sí. Sí. També moments referents i tal, perquè també és tipus de música que tu fas aquí a Mallorca, com que entenc que tampoc, jo no havia sentit com res tampoc. Men, segurament segur que hi ha algo, hi havia, però... la veritat és que no estic molt posada com per dir no hi havia res com això, algo Segurament. a lo I millor que no hi havia, hem inventat, ningú hem inventat res, No. en plan, no som Que aquí innovadores de nada, però jo te volia però demanar la com a tema... Exacte. música que se fa aquí o que se feia aquí no era predominantment el rotllo aquest que tu fas. Ja. No, i jo vaig fer aquest gènere i el meu estil de música fora pensant res Claro. de lo que podia passar, ni si era el primer, ni el segon, ni el tercer. Però jo, les meves referències sempre han estat gent de la música urbana d'Espanya, d'Europa i dels Estats Units també. I no sé, jo vaig començar fent cançons en castellà i... Vas començar en Sí, castellà. bueno, 3, en vaig fer 3 o 4. I em vaig fer després la meva primera cançó en mallorquí i tal, i ma mare va dir... Quan la va escoltar va dir, joder, és que ara se nota que te sent més còmode, saps? I és vera, me vaig sentir molt més còmode i després vaig seguir per aquesta línia perquè me sentia més còmode, real. Això saps qui també molt va dir com una cosa semblant? Te'n recordes en Pau Frank, que també va dir que ell també cantava en castellà? No era en Pau Frank? Qui era? en Fabi de Negre. Ah, era en Fabi. En Fabi de Negre que duia, mos va contar que duia no sé quant de temps fent cançons i cantant en castellà i tal, i que em va fer una en català, li va ensenyar la seva lota i li va dir, és la millor cançó que has fet mai. Que dues has escanejat no sé quantes cançons de molt de temps fent feina. I en el final és que és un poc que si tu t'expresses amb aquesta llengua en el dia a dia i després se nota a lo que fas, que és com que el que te surt més natural. Sí, a lo millor com a persona no estàs tan acostumat a fer algo així en mallorquí i tal, o en català, o el que sigui, però realment és el teu dia a dia, xerrant així, és el que vius, supos. És el que estàs més còmode també moltes vegades. I que després això traspassa més i arriba més. I també moltes vegades el que nosaltres xerram, quan nosaltres ens demanen això de per què ho fes aquí en català, mallorquí, no sé què,
i lo típic de no, perquè t'entendria més gent si ho fes en castellà, i nosaltres sempre argumentam que no seria així, perquè si ho féssim en castellà seríem un podcast més de gent que ho fa en castellà, que ja n'hi ha 50 milions, i potser si tu haguessis seguit en castellà també series com una persona més que fa música urbana d'aquest estil en castellà, però el fet de que ho facis aquí per la gent com a local en la nostra llengua és com que ja dius, ostres, té un algo diferent. Clar, algo únic d'aquí, sí. Sí, la gent se sent més identificada també. Està guai això. I què tal la relació amb panorama musical de gent d'aquí, tipus què tal és la relació com amb els altres artistes? Tu tens moltes col·laboracions amb gent. Però... totes les teves col·laboracions, n'hi ha una en concret que ara en xerrarem. Sí. És top. En plan, el meu àlbum de Planetoski, tema col·laboratiu, no pot ser més top. És una locura. I entre tot mos duim molt bé, jo trob. És real, que vols dir. Sí, en els enderroig, pues, ja mos reunim allà, molt d'artistes, se nota el bon rotllo ja entre la gent, tothom se coneix. Sí, és veritat que se respira bon ambient, molt bona gent. Com sorgeixen aquestes col·laboracions? A veure, en Reina, del boca a boca, Manacó, Maria Heim els coneixen de fa molt, en Tomeu Penya. Aquesta volíem saber després. En Tomeu Penya pues, ha estat un poc més de contactes i tal per arribar a coincidir i això. Que va ser un tràmit... Com se va gestar? Té una pinta de que se hace la dura. Pues no te creguis, no? No. Super enrotllat, jo vaig flipar. A l'estudi me va dir, tu Jaume, jo som el teu empleat i tu ets el jefe. Això te va dir? Sí, me va dir això, que ell farà el que jo li digui. I tu ja està. I jo no. O sigui, tenies en Tomeu Penya en els teus peus. Se podria dir. Pràcticament. Jo va. Però, no, jo també pensava que seria en plan més complicat de fer la nostra relació dins l'estudi i tal, però va ser superfluid. Jo vull saber quina va ser la seva reacció quan va sentir per primera vegada el que li anaves a fer cantar. Mira, jo, per fer la col·labo amb en Tomeu, el primer dia varen quedar a Vilafranca a fer un cafè. Li vàrem, perquè ja hi anaven la meva mànager, que és de Vilafranca, una Marga. Contactes. Sí. I li vaig explicar un poc el que volia i un poc l'idea. I ell me va dir que li enviés un CD. Un CD? Un CD. Hòstia. Que li gravés la cançó amb un CD i que li deixés a la bústia de la seva. Jesús. Perquè ell ho vol escoltar en el cotxe, bé. Ah, clar, ho entenc. Bueno, jo per això, per jo ja era un tràmit difícil. Sí, perquè gravar un CD... On vas cercar un CD avui en dia? Després un comprar adaptador que pugui tenir el CD? Sí, no. Jo aquí ja hagués desistit. No, jo vaig comprar CD. CD així, fora res. I clar, li vaig demanar a la meva tia un lector de CDs. Ara. Després introduir CD, tal, no sé jo, 3 tutorials per com, tal, i un pin tens el CD i va dir ara com sé si està gravat dins el CD, perquè el meu cotxe tampoc tal. Bueno, clar, és que on reprodueixes un CD ara? Bé, el cotxe d'en Tomeu deu tenir bueno, el meu cotxe encara se pot, però... No, sí, hi ha cotxes que sí, cotxes que no, perquè d'en Tomeu tampoc és que siguis... No, igual és tampoc tan antic, no? Era un cotxazo, de fet. Li pega tot. Bueno, i què te va dir? I bueno, jo li vaig deixar a la bústia més la lletra que ell havia de cantar. Així doblejada, tal. Que romàntic tot un poc. És com Sí, de fet. Anaves a me vaig festejar amb presentar Tomeu, el vespre així, que no me vegi. I li va agradar molt, de fet. M'ha dit que era algo... Me va agradar molt el que va dir, perquè va dir que era algo únic, algo nou, superfresc i pegadizo i que estia de locos. I jo, si me diu això en Tomeu, és increïble. O sigui, tot d'una va dir que sí. I ja de primeres li vares dir que havia de cantar aquesta part, aquesta com... Sí. És que m'estic recordant de la cançó i és que és increïble. No, sí, ell li va aparèixer bé i no va voler canviar res de la lletra ni res. I això, va gravar, tal, no sé jo, i amb una hora ho varen tenir, perquè ell... això és com veure aigua per ell a l'estudi, un pim-pam,
4 fotos, un pot de xerrada, tal, no sé què, I èxit. Sí, i I de èxit. puta mare. Com hagués estat plantejar un videoclip amb un Tomeu. Hòstia! Això, sí. No Hauria estat Ja una altra hi era- història, però... Clar, jo per quedar amb en Tomeu per gravar l'estudi vaig haver d'esperar també perquè té molt de truis, també va molt per Catalunya en Tomeu i bueno, té molt de plans. Ja I no només no se gestiona ell, sinó la sèrie discogràfica també, però bueno, al final va anar bé. Nosaltres t'hem de dir que aquest estiu Ha estat la nostra cançó de l'estiu. hem pinxat aquesta cançó, per tot allà on Sí. hem anat a pinxar, tampoc hem pinxat tant. Tampoc hem pinxat tant, per però tot allà on hem anat, l'hem igual posada. hem pinxat 3 vegades. D'aquestes 3 vegades, Tres ha ha sonat les sonat. 3 vegades. Clar I ha que sí. estat moment pic del vespre, les 3 vegades, Sí, no? sí, sí. I gent que no s'esperava que pinxàssim això, perquè potser pinxàvem Daddy Yankee, Bad Bunny, no sé què, i de sobte colàvem aquesta cançó. I Ja tothom ves. s'animava molt, eh? Sí. Deien, buah, temazo, no sé què, la millor de totes les que heu posat, tal. També era, no sé si coneixes de Passasona, les festes de Cais. Uf, no Cais me sona, Fest. ara m'has Bueno. pillat. Pues la El gent millor festival del era... món. Molta gent era com de... Me sona, Carai. però pengeu coses per Insta, Sí. no? Sí, ja sé jo. Sí, Bueno, pues allà ha sonat la cançó cada dia. I nosaltres també te volíem demanar un poc sobre tema lletres, perquè les teves lletres són com una fumada moltes vegades, Sí. i te volia demanar com en plan, d'on surt tot això, o quin candidat d'imaginació hi ha de dins de tot això. I quina quantitat de I, realitat. perdó, si fumada ha sonat ara com a faltada, perquè m'he sentit com a No, casa... no, vale, super. fumada total. És que sí. m'he sentit com a... Tia, l'acabes de L'acabes d'insultar a la seva cara. Vale, no, Jo no, sí. No, molt de pits les meves lletres surten de... El pin no sé ni què he de dir, però comença a dir alguna cosa i va fluint el pin. Una frase no té relació amb la pròxima frase, no sé, un poc experimental i sempre m'han dit que les meves lletres no són com a molt així, com a, no sé, molt fantasioses, sinó que són més crues i més directes. I això m'agrada, això, la veritat. I no sé, a pits sí que tenc una idea en el xat, però molt de pits són en plan, vale, a veure què me diu aquesta base tal, i va fluint. I tires molt d'invenció o xerres de coses que te passen a tu o movides que Normalment. tens pel cap? Normalment xer de coses que me passen. Sí. Ara no sé en quina cançó podria dir que... A veure, inventar, tampoc m'invent res. No ho sé, perquè hi ha artistes sí, que que surten realment tot de Que la agafen imaginació. idees de lo que sigui, que no té res a veure amb la seva vida i fan una lletra Sí, que no, és xula, també. molt de pit m'ha passat, molt de pits, 2 o 3 pits, de que potser he escrit algo que no era ben bé així, però que després de passar 2 o 3 mesos m'ha passat el que havia escrit. Ostres! I m'he ratxat perquè dic, hòstia, igual si l'he Saps què és escrit... això? Manifesting. Sí. Coneixes el concepte? Manifesting. Me sona, manifestació, no? Sí, però Bàsicament. de posar per escrit un poc, això està de moda ara. Veus, una altra TikTok i cosa, coses. m'estic posant de mal, loco. Deixar per escrit coses Ostres. que vols que te passin o coses que manifestes pel futur, que vengui, Sí. i després esperar fins a que te passin. Això és el que... Clar, el un que poc m'ha passat. com ara que ve any nou, Els propòsits. propòsits. Sí. un poc això, no? És aquesta vibra així com de dir lo que... Posa't en la situació de que algo t'ha passat ja per dir, m'ho Sí, passarà. exacte, escriure com si ja t'hagués passat i I després te doncs, passa. m'ha passat, te diré 3 o 4 pits, lo que això de que he escrit algo no havia passat exactament així, després passa exactament així, i m'he ratxat un poc, de veritat. Veus el futur. Sí, Igual aquí hi ha algo d'estudi. En quina cançó en concret? No. No, però a lo millor faré una cançó podant he guanyat $1.000.000, tal, no sé I has què. guanyat €1.000.000. Claro, passen Ah! 3 mesos i guanyo $1.000.000. Uau. Ojalà. I Pues doncs, hauries de posa-t'hi fer. ja. Sí, sí. A la cançó que facin junts hem de fer alguna cosa Sí, de... sí. Hem de fer alguna d'això. De- Tota de la cançó milions d'euros. manifesting en Mos plan agrada de lujos, manifestar tal, no sé què. La lletra de la cançó en Reina també l'has feta tu. Sí, bueno, la meva part sí, i vale. Reina ha fet la seva part, Vale, sí, vale. sí. Això, no sabia com funcionava això. Cadascú fa un poc... Depèn En de aquest cada cas, sí. persona. És que això ho ha poder col·laborar també amb tanta gent que cada persona ho fa bastant diferent i arribes a pillar idees noves de produir, de gravar i de com fan les lletres, molt guai. Per exemple, amb en Flaco també fa
ell és un loco, perquè ja fa el micro, diu 4 barres, diu un altre pitch i fins que queda bé així, fora pensar... Improvisat? Sí, bàsicament sí. Uau. A lo millor al principi jo també ho faig a pit de tararear un poc i després... I acaba sortint algo. Sí. En Fades també ho van fer un poc així. Vale. Això també ho fan a Toquisha. De Toquisha. Referents. Sí, vos sí. Va molt dura, no? A Toquisha, esto... Bueno. Ja que hi som, cançons o que alguna de les que estiguis especialment orgullós o quins són les teves tops? Ja en tenc moltes. És que la més top encara no ha sortit. Ai! Què? Promo! Ja l'he dit. Promo! Quan ha de Bueno. sortir? No ho sé. Ah, No molt bé. saps, vale. Tenc una llista de cançons que m'agradaria treure, però és que no... Bueno, li queda un pot de polició i tal, però és que jo, quan treia un tema, ja me deixa d'agradar després. Ja te deixa Oh, de ja. gravar. Bueno, Com que el tens més cremat, sí, no? exacte, ja l'he escoltat 50 milions de pits i ja com el trep perquè ja no vull saber res. I ara estic en una playlist de cançons que he fet darrerament i l'escolt a full en el cotxe i són les que més m'agraden ara. O sigui, te sents a tu mateix. Sí, sobretot per rectificar coses que podria, que llevaria i això un poc. Total, com que sentit el cotxe també luce que ha de ser com el moment més de, vale, amem. Sí, no? a més, en el cotxe on molta gent escolta música també. I si sona bé en el cotxe, sona bé a qualsevol banda. Total. Sí, Ara que estàs contant d'això, de que tens les cançons noves i tal, que se ve pròximament. El més rotllo fora Tune. Sí? Sí, fora... Xau Autotune! Xau Això Autotune. ja no és, Jaume ja no és Planet. elimina en Planet i apareixerà en Jaume a les cançons. Ara serà Jaume. Exacte. Ara sóc en Jaume. Un canvi. Pues sí, fora Tune, més cru. Un poc... Uau. Més rap. Més Puro rap. Sí. Vale. God. No Més- tan més duro melòdic. serà això, no? Joder, no pot ser més duro. Sí! Va, en sèrio. A fi troig que me pas. Sí. Bueno. Fantàstic, estàvem desitjant d'escoltar. Però així està bé, perquè ara això és una nova era. Les eres també... Jo som bastant d'eres. D'eres. Ara Sí. la teva era rapera. Sí, rau, crudo. Sí, Buah. així. Xerrant d'eres, igual molt bé com per connectar també amb el que nosaltres avui volíem venir a xerrar, que és com a imaginem-nos escenaris dins els nostres que mos encanta això, però posem-nos com en una situació de què passaria en nosaltres si no fóssim qui som, no? O si no tinguéssim la vida que tenim, o si haguéssim d'abandonar tot el que feim ara. Clar, perquè, per exemple, tu de dia ets en Jaume, de vespre ets en Planet, Sí. i és un poc Hannah Montana de dos tipus de vida, perquè podem fer reveal de que quan t'ha entrat mos ha Qui és en dit Jaume? mos ha dit qui és en Jaume i a què se dedica en Jaume i és un poc xoc. Sí, auxiliar administratiu. És a dir, de dia en Jaume és auxiliar administratiu i de vespre fas barres. Sí. Barra, sí. Quan temps fa barres, sí. Tu creus que els teus companys d'administració escolten les teves barres? Sí, Sí, segur. no? Sí, Clar. tots. És que a l'administració hi ha gent interessant també, eh? Bueno, Clar, Sí, clar. hombre. Però no només faig administratiu, fa moltes coses més. Bé, també vaig a repartir, menjar... repartir? Sí, fa moltes coses. És que ho és tot, clar. destapant en Jaume. Clar, és que ara fins ara xerràvem d'en Plane, però ara anem a xerrar d'en Jaume. Nosaltres clar. m'agrada xerrar d'en Jaume. Nosaltres m'agrada xerrar d'en Jaume. I en Jaume, quines altres feines faria si no fossis... Si no auxiliar fossis administratiu? En, I en Planet, Barrero? Sí, en Jaume, Bona Què pregunta. faries? A lo millor jardiner, eh? jardiner. Sí. Jardiner. M'agrada Sí. molt. Jardiner, m'agrada... Mira, no conec les flors ni res, però Perquè m'agrada... aquests són de plàstic. Ja. Però... Vosaltres sabeu quines flors? Lavanda. Claro. Hombre, era que està arribant. Per favor. Pues, per això m'agradaria ser jardiner, per aprendre un poc sí. aquest trull. Ah, no perquè ja t'agradi, sinó perquè... No, sí, mira, tot relacionat amb fora vila, m'agradaria dedicar amb mi. Més. Vale. O sigui, home d'escamp. Sí. Aquesta cosa de saber quin arbre és, a mi Com a llongueta. Però que jo anar al camp i que me diguin mira, això és... Ara diré un arbre que jo també sé reconèixer, però això és rosina. Oh! Saps? I que me diguin els noms dels arbres o de pàjaros, dels ocells. Dels També. ocells. A mi jo És tinc guai. Que n'hi ha molt molts, poca... eh? N'hi ha molts.
jo tinc molt poca ubicació i a mi m'impressiona. M'interessa més quan anem a qualque banda i la gent diu allò d'allà és no sé què, el poble de no sé què, i això és la muntanya aquesta de tal. Sí, més geografia, no? Sí, i jo és com, però res, o sigui, a mi me dius des d'aquí, se veuen unes muntanyes des d'aquí, quines són? No en tenc ni idea. Ja, jo igual. Jo igual, en geografia, arbres, ocells, llans, bé, per això m'agradaria també un pot sobre aquest rotllo. M'anar més destructor, llaurar, desbrossar... Tenir un hort de sobte. Joder, Uau. sí, veure com creix allà la tomàtica, tot. Sí, crec que Això m'agradaria. No sé si donaria molt per viure, aquesta teva Com que nova no? faceta. Però tu t'alimentes de lo que tu fas. A la millor per sobreviure. Sobrevius de lo que tu tinguis, Sí. no? Exacte. Sí, total. No sé si... Que ningú m'ho molesti. Autogestió. Jo la meu. Tu, pues és un bon plan de futur. De jubilació, Sí, el manco, exacte. Sí, sí, Total. Tu què faries, Neus? Jo Clar, nosaltres som Clar. periodistes i comunicadores i és veritat que la nostra té més relació amb després fer podcast i fer contingut i anar segons on mos conviden i tal. Fer música, de repente. Fer música no, però pinxar... Som DJs, perdona. DJs sí que Sí, som. sí, clar. Bueno, té més relació perquè al final és món de la comunicació i tal, però què faries si no fessis això? Jo, posant-me en aquest escenari, penso que faria algo on me pogués com a evadir 100% del món quan féssim la meva feina, saps? Perquè ara és com que penso, la meva feina jo he d'estar constantment com a connectada, saber tot el que passa en tot moment. La meva feina és donar les notícies, entonces, clar, he d'estar com a saber el que passa tot el temps i me molaria com una feina d'aquestes d'estar com a out del món completament i me fliparia ser florista. Tenir una No floristeria. Té un pot de Té un pot de relació, Sí. és que quan ho has dit per això m'ha sorprès com que me fliparia ser florista i de repente que la meva feina sigui fer rams i col·locar les meves floretes i regar i com que me molaria aquest rotllo. O de sobte anem ment com d'astronautes, espai. No veus. Crec que Contrast Crec total. que no ets de temps. Algo un poc més realista. Per això no, que realista no ninguna, florista no me faré Hombre, de moment. però si volguessis És podries. possible. És realista. Astronauta també estaria guapíssim en un univers paral·lel. Això sí que és desconnectar de la vida. Pot ser. Sí, sí. Sí, moltíssim. Ara m'ha sortit una tia que se'n va a Mart i tot, imagina. Jo Que no som podria fer això. De net en l'espai. Que va. Ja. Jo m'he allí. Però i les barres xules que te sortirien allà Segur. flotant. Però millor queden allà. Ja, Jo sí, no no podria no tornar. tornen. No, perquè jo volar ja me fa un pot de canguelo, Sí? imagina't. No t'agrada volar? No. Bueno, antes ho podia aguantar més, però ara com que li he tornat a agafar por, no sé per què. Però has tingut una mala experiència? No, res. Res. Simplement però les susto. altures no me renten gaire. t'agrada. No. I Jo està en terra, sí, sí. Una nòria o un tal, no t'agradaria? No. Un pi vaig pujar a Serrana. Sí. Sí. I no. ja me va bastar. Després me varen dir d'anar en Night Express i jo vaig dir que no. Així ja està. Jo soc un poc així també, Ai, després és traumàtic, eh? Jo soc un poc així també. moltes Saps? voltes. El ratón vacilón de sa... Ai, que te como. Què se diu? De RAM? És que te como, jo aquest, fa molts anys vaig pujar una vegada i no he tornat a pujar. Jo en el RAM, per exemple, no hi he anat No, mai. jo no m'ho pas bé. No? És que no m'ho pas bé. Un pic quan Bueno, era que hi molt vas petit. en plan, ja sí. Però, mira, hi vaig anar quan era molt petit i me'n vaig haver d'anar perquè m'ha fet molt de mal les orelles per Renou. És Tinnitus. que... Tu no deus tenir... Tens tinnitus? Tens... Què és això? Què és l'altre nom que tenia? Acufenos. Acúfenos? A veure, Pitidos explicació. a les orelles? A pit, sí. Ahir me va pitar l'orella. Però en plan no de vez en cuando, sinó que normalment. Com a recurrent. Ah, de no, forma no, no. recurrent. Ah, vale. És que tenim bastant contrastat. Ahir me va que- pitar. No, real, ahir me va pitar l'orella i va dir que algun cabron està xerrant malament d'això. Sí, avui ho entenc això. Tenim bastant contrastat en tots els músics que han vengut, que No són pots. són un parell, que tots tenen problemes de pitidors a les orelles. Si tu encara no les tens, Per pots te volums pot posar en forts i contacte amb ells i te recomanaran taps. Tots duen taps? És vera. Sí, sí, Perquè sí. sí. a En el l'anterior- podcast, Sí, sí, sí. No, Hòstia. en el podcast no, Ah, però... vale. nosaltres Per fem un- concerts i tal, no? No, però fem una vida. secció final de a menys que du la gent dins les Dins seves els bosses bolsos. i els bolsos i tal. Ah. Va coincidir que van venir Pichorines, en Joan Changuito, I el de en- negre o no sé qui més era. Sí. Bé, un parell de gent. En Josep En Josep Alorda també. Bueno, i tothom tres les seves bosses i tenen taps. I així com a I, van, tres Sí, o quatre eh? convidats I seguits, que deies, tothom no, és tenen que tinc taps. tinnitus. I nosaltres, però què passa amb el tinnitus? I van tenir com una temporada d'estar ratllades en plan, Mos hem de comprar, mos hem de comprar taps. un taps. Perquè, a Vosaltres més, també vos piten? No. No, Ah, vale. però De per si un moment. cas.
Clar. Però mos de, clar, la música, de tant de sentir música cada dia, de Joder. Volums forts, sobretot. volums tan Sí. forts i tal, que acabaven Pues és bastant raro, fotuts. jo no... Perquè jo escolto música en l'autobús a tope aquí. I de... I deus tenir una orella privilegiada. I de- Bueno, a lo millor en tenc pitidos i no me'n dono compte. No ho sé. També pot ser. Tu què faries, Aina Segura? Amb aquestes coses que estàveu comentant un poc de slow life i tal, jo crec que així més tipus slow life, el que me quadraria més seria una llibreria. Buf! Una Ok. llibreria tranquil·leta. Guai. Normalment la gent que va a una llibreria no te ve molestar, no te venen a tocar nassos, com molta demanen, tens aquest llibre, tal, no, t'he de comanar. I això és el major problema que tens una llibreria, no? Més o manco? Sí. Perquè també hi ha una cafeteria, així mona, petita i tal, però això ja crec que du menys feina, has de Sí, preparar més moviment, pintura. més No? moviment. Però una llibreria, bien. I després també moltes vegades he pensat, si no hagués estudiat el que he estudiat, què hauria fet? I moltes vegades he pensat que igual hagués fet una filologia, rotllo filologia catalana o alguna Per cosa així. semestre. No, perquè Oh, realment per la cara. endins no m'agradaria ser mestre, però per fer, jo què sé, traduccions, igual. No? Està bé. Algo així. Sí, És molt molt bé. poc fantàstic per la meva part, però... Jo pensava dir Sí, bomber o algo així. Bombera? Sí. Me veus en pinta? No, És que però estic molt quan ja has forta, dit jo. algo així, com més moviment... No, Clar. estic molt forta, ja m'ho he notat. Sí, és això segur. Jo vaig a CrossFit i jo crec que això se nota en el meu... Està Diuen que implícit. les proves de bombers són criminals. És duríssim. Sí, sí. Sí. I ja i per policia ja també jo Policia conec un a al·loc cap. que està intentant A ara cap. entrar a cap, ja, però bueno, que ho està intentant. Deuen Bombers ser són els dures, bons eh? d'aquesta Però història. bueno, també tenen proves físiques. I les proves físiques i mentals li fan un test psicotècnic, que sí que sí. M'han dit que una de les preguntes és què opines de les armes? És Això? vera. Ah, vale, No, vale. De la policia. És d'això psicotècnic de policia. Què opines de les armes? És una Això de les real. preguntes, Hòstia. sí. Clar, i què dius? Clar, tu Estan has de bé, dir no? que estàs a favor perquè Bueno, en duràs les una. armes, sí, estan molt bé. Tu en duràs una, has de dir que I has de dir que estàs a favor. Hombre, Hombre, però no crec que t'hi que hagués dit que... Jo, si fos policia, ja has dit, és una responsabilitat. quedes és una responsabilitat com que un l'has de crac. saber Díselo. gestionar. Clar, és policia i després te diràs, tu estàs atontat. Clar. No, però tampoc no crec que cerquin una resposta de si vist que les armes són superxules. No. Clar, clar. Jo crec que és com una cosa intermitja de estic a favor, però només d'utilitzar-les quan s'han d'utilitzar o coses d'aquest Sí, tipus. valen una resposta simple, sí. I Exacte. per Molt bé. tots els públics. Ja està, podem anar en so joc, a lo millor. Podem anar... Bueno, sí. O voleu afegir qualsevol feina més que faríeu vosaltres? Jo vull no... O sigui, realment el meu somni és ser jubilada. No vull fer cap tipus de feina. Real. Literal. És Jo el també. meu... No pensava... I és que viatjar, jo ho penso loco. tant. Ojalà me paguessin per viatjar per tot el món. Sí. Aquesta és una bona feina. Segur que hi ha feines d'això. 100%. Segur. Com s'aconsegueixen? Que mos Que mos escriguin. escriguin. Sí. Que mos escriguin i mos O ho diguin. una persona de degustació. De tastar Testador, coses. testador de... Testador de menjar, però de menjar, rotllo, el que posa l'estrella Michelin, saps? Total. Sí. No Crític menjar... gastronòmic. No menjar així tal que la millor vomites. No, els Menjar, bons. exacte, menjar que tu decideixes millor. posar l'estrella o llevar-la. Que a més no deus pagar res de tot això que menges. Claro. Els crítics Menjar. no solen Convidat. pagar perquè quan que t'identifiquen que ets un crític i volen quedar bé amb tu, no te fan pagar. Buf, això seria top. Però, clar, això és molt complicat, no? I a més te tracten millor perquè com que volen que... Però molt de crítics fan-se de que no s'enterin que ets crític perquè veure Claro. realment et servei. Però quan s'enteren que ets crític, moltes vegades tracten millor. De fet, a la vida normal, quan hi ha una tenda de roba, per exemple, quan saben que ha de venir un ojeador a Ha una passat. tenda de roba, ho solen dir perquè després aquestes persones valoren després críticament la teva feina i te paguen o no, més o menys. Pues si jo fos ojeador de tenda, valoraria molt que ningú em molesti. Ja. Perquè jo me molesta molt anar a una tenda que tot d'una ja te venen ¿te puedo Necessites ayudar algo? algo? No Sí, sé sí, què, sí, vols?" sí. I jo, no, estic aquí mirant. Tal, Ja, a la torre. No, si necessites res, tal, me dius. Ja. I hi ha puestos que t'obliguen a fer Pues això. m'apareix Sí, intrusiu. la teva feina és agafar la gent. Jo no podria si fer me aquesta diuen feina. això, normalment parteix després de 2 minuts. Ja, En plan, no me quedo allà a mirar perquè sé que m'estan mirant, Sí, almenys així que el estàs que fent. faig. Hòstia, Naina i jo mos va passar A Tailàndia. a Bangkok, crec que era que vàrem anar a un centre comercial d'aquest de lujo i vàrem entrar, crec que era a un a l'Esloeve. Vàrem entrar a una tenda així tal, per mirar, no anàvem a
no tal, Vàrem entrar a l'OEB i el senyor no mos va aturar de perseguir, però Sí. tota la tenda, No, però descarat, en blanc com un titi. Sí, venia aquí, darrere. Tal Sí, qual. eh? Darrere nosaltres. Li faltava tot només com molt sombra, miràvem. en plan, necessites... Jo crec que va ser rotllo, aquestes dues nines joves no tenen tot bé, no me compraran res, alerta que no me Alerta toquin, que no mos robin. que no me toquin aquí, no sé què... Tal. Nosaltres només miràvem i mos venia darrere, tot estem darrere. No, tota i la també tenda. estava com aquesta cosa de que no te sàpiga greu dir-me alguna cosa, perquè jo a la mínima que mirava qualcuna etiqueta ja me'l veia en plan, t'interessa? I era com, no puc pagar això! Només Allà estan també mirant. està carillo, allà. Sí, allà... Les coses, les marques, valen diguem, igual. és el És mateix. el mateix. El que és barat és Clar. menjar, la vida allà, tal, però Bueno, el que és de i marques... hi havia imitació de tot també. Després hi havia un altre centre comercial que tenia el mateix que era de luxe, però de mentida, no? Que al final ho Ja. fabricaven tot al mateix puesto, dèiem, Sí. però... I allà sí que era més barat. Això que estaven xerrant ara de les professions, tornant en això, m'adu a una conversa que ara li demanarem a la nostra conversa recurrent què opina ell, de que nosaltres sempre xerram de quines són les professions que renta més tenir a prop, rotllo de parella o de qualque amistat propera o algo així, Buah, que és millor que sigui aquesta gent al voltant de tu. Jo sempre defens que és fisio, però si tu tens un fisio a prop, Hòstia, t'arregla bona. moltes la coses a teva la vida. parella, sí... I un Neneus ofici. defensa Xef. xef. Uf, també és top. Pues jo diria un gestor. Ah, Un gestor. és Bueno. molt bona també un gestor, Un eh? gestor, sí. també és bona. O un mecànic. De fet, tenc un dels meus millors amics, el mecànic, i l'altre dia me va arreglar el retrovisor. Uau. Mecànic en jo- tenim un. Mecànic en tenim En el també, nostre vera. voltant en tenim un Perito. proper. Perito. Sí, perito perito i mecànic. Està Gestor i també diria bollat. bé. Abogat, Total. mai saps quan el pots Sí, necessitar. I un abogat també te serveix un pot de gestor moltes vegades, o sigui, ja Sí. com que pareix que... Sí, sí, sí. Uf, per veure, aquesta és bona, no ho havia pensat mai. Un bollat sempre va bé per demanar, sobretot coses de lleis i tal. És que qualsevol tonteria que tu te penses, aquí és que ara no sé com fer això, ho sap, a lo millor. Sí, sí, sí. A veure. Igualment un xef me segueix pareguent millor. A mi un fisio me segueix fresquent també, és la millor opció. Clar, jo, No, en sí, el són final, bones, si aquestes. sumam, gastaria més d'obès amb un fisio que no un abogat un dia puntual que el necessiti. Clar. Un gestor no és barat o tampoc, eh? Bueno, però el pagues el dia puntual. Però tu, saps el que val també un fisio? Si vas moltes De forma vegades. recurrent ja. Clar. És complicat. Bueno, anem a jugar per el Estudia joc que hem fisioteràpia o preparat. algo, tu. Ni- Jo? Cerca Sí. tu un En una altra xurri. vida, En si otra no univers vida. paral·lel, hauries d'haver fet fisio. Vamos a Jo jugar. vaig intentar que el meu germà fes fisio. Fos fisio però i no ho has aconseguit. Ho vaig forçar. No he aconseguit. Ha estat rosant el palo, però no. En el final no. Vale, fem la dinàmica aquesta. Dale. El joc aquest. A veure, jo joc. El joc aquest T'han de fer està elegir. relacionat un poc també amb això de les professions i ser en una altra vida, tal, vale? Tenim una llisteta de professions un poc curioses, tampoc són super tal, però un poc així diferents, i has de triar quina series, o sigui, en una altra vida quina t'agradaria més ser, vale? T'aniran dient i t'has d'anar quedant amb una de les dues que te diguem. D'acord. Vale. M'entendries ser en Planet com a personatge Sí. o ser DJ de festes infantils? En plan, 100%. Sí? Sí, sí. No aguantaria. No t'agraden els nins? Sí, sí, m'encanten els nins. Però pinxar, Però un, pinxar per nins. pinxar un Baby Shark? Buah, mamo, jo també, jo. Seria... A veure, un pitch, ok, però dedicar-me 100% en això, igual és too much. Vale. I se perdrien ses barres. Clar. Bueno, barres de nins. Clar, Ah, podries fer veuria. barres Bé, no ho infantils, sé, eh? A lo Barres millor- infantils, no? Si me deixessis provar dos pits i després contestar-te... Els nins són públic fidel, no? Bueno, Si però- un nin li agrada molt un cantant i s'obsessiona, Sí, sí, sí. Però el no, nin ara me després fas creix. dubtar i de... Ara no sé què triaria. Però clar, exacte, els nins creixen. Clar. És un Després- públic caduco. però creixen en tu. No. Quan Hombre, creixen jo- passen de tu. Exacte. Jo als 20 anys Diu, ja no escolto Baby Això Shark. m'agradava això, diràs. Bueno, amb què te quedes? Vols ser DJ de festes infantils? No, no, no. Per Planet, variar Planet. un poquet. Vinga. Planet, Planet. Dale, sí, Planet. sí. Planet o instructor de yoga? Pensa en Tu otra pensa vida. que sí, que és una altra vida diferent. Uf, Has d'obrir instructor de yoga... Clar, però una cosa, si me queden instructor de yoga, després hi ha més opcions. Sí, ah, sí. vale, vale. Instructor de yoga està bé. Però és que jo tinc un problema, jo soc molt poc flexible. No sé si... Bueno, però en otra vida... Ah, vale, vale. Claro, igual sí.
Pues sí, però jo chill, ja m'agrada així, És algo chill. una vida tranquil·la. Sí. Has fet mai ioga? Sí, bueno, sí, així amateur. te No, diria. no, total, nosaltres vamos. Sí, no he anat a classes tampoc ni res, però que jo primer he posat un vídeo a YouTube i Clar. he fet Sí. ioga i funciona. Sí. Total. Sí, el que passa és això, jo arriba a qualque postura i dic, hòstia, me fa mal. Vau ser És terrible. limitacions. Jo, Sí. el ioga m'apareix terrible, sí, jo tampoc soc gens flexible. Però tria ioga, vinga, Vinga, va. instructor de ioga o aparcador de cotxos. D'aquests que quan vas en el pàrquing t'ajuden Oh. a trobar els huecos. Clar, t'arriben cotxes top, no? Mm, Normalment. Bueno, sí. Sí, Un lloc Depèn així. del nivell que tu Quan consideres hi que ha és un d'aparcador. aparcador, és que ja està bé el cotxe. Sí. Pues me faria un pot de por agafar segons quin cotxe, Sí? perquè dic, hòstia, igual té, no sé, pitges un pot de més l'accelerador i un Ferrari Vas por cul. i el xoges, ja estàs fora. Crec que aquest en ioga. Instructor de ioga. Sí, perquè damunt som un poc capullos els que te donen la clau, no? En plan, un Sí, pot de igual pijos. xulitos. Sí. Mal. M'aget en ioga. Instructor de ioga o coach motivacional. Ioga. Sí? Sí. Crec que aquí fas bé. És que ho he posat així com a... Bueno, igual li agrada El així. rotllos coach. Així, sí, No. jo tot el que sigui coach em dona mal rotllo. No se me donaria bé, crec, de fet, això. No? Tu li diries, bueno, pues enfonsa't, tio. Si no, És que, si no s'ha de remuntar... Ho intentarien tot el que pugui, però crec que me diria me'n vaig un altre. O sigui, jo coach. Instructor. Això, instructor de ioga, Vinga, sí. Instructor de ioga o professor d'autoescola. Instructor de ioga. Sí? Però és que ni m'ho pens. Professor d'autoescola jo ha de crec ser que heavy, és professió de risc, eh? Sí, Professor no. d'autoescola. risc i Eh, eh, molta paciència. El professor que tenia jo, vamos, li faltaven 2 dies per llevar-se del mapa, perquè me contava cada cosa i dic, tio, com fas feina aquí, loco? Però És que és estaria fatal. perillós. No, sí, amunt que has d'estar super atentos, tio no se podia ni seure bé perquè tenia mal d'esquena constantment. I clar, quan comences a conduir i tal, pues fas un frenada, no sé Sí. què, un giro així i tal. No, terrible. Estava Desastre. ja... Sí, sí, no. A quin intento te vas treure el carnet? El teòric és la primera i el pràctic és la segona. Jo també. Però super ràpid, tothom. He de dir que a Barcelona, A Barcelona, Uau. això Sí. és nivell Jo top. vaig treure la tercera aquí. Bueno, a Palma també, Vareu fer una ojo. viada. a Palma Ja, sí. també és un tema. És un tema. Vale, idò, instructor de ioga o fotògraf de peus, de calçat. Aquest. Sí? Fotògraf de peus. Tens fetitxe de peus? No, no, no. no. Ui, ui, Va una època que els meus amics cabrons deien que ja m'agradaven els peus per a rotllo fetitxe, però no era vera. Però no, aquesta feina està bé. Està bé. Sí, sí. Ara acabes d'alimentar encara que tornes Sí, a... sí. Ara mateix fantàstic. acabo de els Sí, teus no, amics però- estan celebrant aquesta resposta. Sí, és vera. Però no, m'agradaria. Sí, sí. Pot ser, Jo pot ser jo- divertit, eh? Jo crec que ha de ser desagradable. Al final és fotògraf. Tu t'inventes coses, ets una persona creativa, pot fer de tot amb uns peus. Pot ser gracioso. Jo faria una exposició de peus, De de peus, fotos de total, peus, de sí. peus. Ha de ser cine. Però a més de peus, rotllo un peu, una ungla, Ai, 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 ai. un altre peu, Que sigui un poc així, no? Creu? sí, un pot de sabana de peus i Ai, ai, tal. ai, ai. Vale, bueno, fotògraf de peus o sommelier de vins. De provar vins? Sí. Sommelier de vins. Sí? Sí, 100%. Lo que passa és que no hauria d'aprendre, però m'agradaria. Sí, sí. T'agrada És que el vi? Jo Sí. te veig ja lo típic d'això de, que agafen una copa així, Eh. no sé, què, això fa... Té notes de fruita, de no sé què, La veritat és tipus. que no m'entenc res de vin. Per jo tots els vins blancs Són són iguals. iguals. Però he anat 2 pits a això, una cata de vins i està bé, m'agrada. Si t'ho passes bé. Vale. Pues ja la darrera t'has de quedar en sommelier de vins o pot ser passejador de cans. Buf, sommelier de vins. Sí! Tenen 2 curses i només de treure-les a passejar és un desastre. 2, I tenen una força com un dimoni. Són No. grosses. No, Ah. que va, a veure, un pastor mallorquí, Mhm. però, però s'ha Miniatura. quedat, Ah. Ha s'ha quedat petita. Ha quedat... I després ara no ho diré bé, Border Collie. Ah, està bé, Collie. fantàstic. Però és que els Border Collie tenen molta, Molta energia. energia. Sí, i molt intel·ligents. Sí? M'obri la porta de casa. Què dius? Sí, a la manilla, se puja i obri.
Hasta luego, perillós, això. Després, clar. I Oh. se t'escapa? Sí, no? Bueno, normalment vol entrar. No vol, clar. La deixant de fora, per això és fora vila, i vol entrar i obri. I hem de tancar, volen de tancar de dins en clau, perquè no obri. Pobreta, jo vol ser una més de la família. Sí, però no, ha d'estar de fora també. Sí, Si no total. s'acostuma massa. Però I sí, no, m'aget amb els vins. Vale. Molt bé. En una altra vida, en Jaume AK Planet seria Serà- sommelier de vins. Alerta, No loco està malament. manifestar. Està bé, Veràs està que bé. tens poder de manifestació, que ja ho hem comprovat. Ojo, lo pues que- no m'aixeixeria, No, la està veritat. bé, està bastant bé, sí. Xapam ja. Xapam, mos has de deixar una pregunteta pel pròxim A convidat web. i després mos dius una cançó. Tu prenit el temps que necessitis per pensar. Ah, val, d'acord. Sí, ja sé quina pregunta. Que, de fet, ahir la vaig fer quan fèiem birres. Si tu ara tens, ojo, te donen 5 milions d'euros, però la paraula que tu tries no la pots escoltar mai i si l'escoltes te mors. Oh, molt bona pregunta. Escoltar. Molt Sí, bona sí, en plan, pregunta. no No la tens per pots què dir-la sentir. tu, Vale, vale. la puc dir jo, només és que tu l'escoltis. Vale. I què triaries? Quina és la teva aposta? Jo crec que no me la jugaria, viuria en por de que diguessin separar. Renunciaries en els 5 milions d'euros? Sí, perquè hi ha moltes... És veritat que hi ha moltes paraules, però jo què sé, la millor Ja, no dius saps mai, eh? romaní i... Romaní no. És bàsic, molt bona però- pregunta, m'encanta. Jo Jo obriries diccionari Sí, també és vera, és una opció. i tries una... O penses en una paraula que estigui en desús, o una... Sí, però després te surten els típics vídeos de paraules que estan en desús i, tu no, i no coneixies, Scroll. Sí, sí. saps? Ja. Que és que no saps al final mai on pot sortir aquesta paraula. Clar, és Que que... Igual renuncies, sí. Sí, durant tot el dia escoltes moltes paraules. Total. Bueno, Bueno, no sé. pues molt bona pregunta, moltíssimes gràcies. Ara necessitem que mos vosaltres. donis una cançó. Sí, claro. Però obriré el mòbil. per Agafa, mirar. agafa. I Fins acabam i amb tot si aquesta mos cançó. vols posar aquesta que encara no has... No. No, ha de sonar més bé. Mos pot donar una pista per quan surti identificar de quina cançó estava Serà la xerrant? primera que trauràs? Sí, jo Vale. crec que sí. Pues ja està. Jo crec que sortirà com a màxim per febrer. Uau. Ah, bueno. Vale. No queda molt. No, Joder, no queda queda un res. muntó, Queda un munt. No. Som a Nadal. A veure, està per Nadal. Un meset. Clar, me vaig enviar de Spotify. Ja no tens Spotify, tens YouTube Music i això, clar. Com així? Pues perquè tenia un pla familiar que ja no és i me vaig enviar a YouTube Music. I ara tenc cançons aquí super merda que Pots ser la primera persona que sent té YouTube que té Music. YouTube Music, eh? Sí. està bé, és la veritat, perquè tu li dones like a un vídeo de YouTube i te surt aquí. Està bé i malament. Perquè... Ja. Però bueno, així tot mescla tot. Jo sóc bastant consumidora de YouTube, m'aniria bé. Bé, Stan, d'en Houarang. Aquesta jo no sé si surt a Spotify, també t'he dit. L'haureu de cercar per YouTube. I res que potser. darrerament molt votes copyright. A web. Aquesta no crec que voti. És un remix d'un Vota tot, remix. I dale, connecta... Ah! Que... no se m'olvida. És el moment teu de cantar. Vols aprofitar aquesta base per cantar? Ah, No, vols que posem una base? Vinga, Serà dale, per posa'm bases. una base. Te mullaràs aquí un freestyle. Però jo un freestyle... Yo, Neus! Dale, Neus. Que jo no sé fer això. Jo no sé fer això. No, no, Neus canta melòdic. Això va dur, eh? Espera. 1, 2, 3 i... Un día de estos en que suelo Pero sí. pensar, hoy va a ser el día menos pensado. No tens I- veu bé avui, jo? No. Por eso esperaba con la carita empapada que llegaras con rosas. No, és terrible. Sí, sí, Si t'hi sentim vergonya. Que xantes així, triar una altra base. Li hem llevat la seva cançó, posa la cançó que tu volies posar. Sí, posa la que Jaume, tu i volies. acabam, Sí. perquè això està sent un show. Mira, saps, jo deixaré la d'Andriu, que també va molt dura. Dale, pues Driu. Odio de Driu Què és K. aquesta cançó? Explica'm algo. Se diu Odio, és d'Andriu K, és de Cat de Pere, Ah! i m'agrada molt. És bastant
Mos sonaràs copyright, digue-li que no mos voti. Sí, ja ho diré. Si vota... M'agrada. Sona bé, M'agrada eh? molt com sona. És un poc... Sí, un poc indie. Sí. Me mola aquest rotllo. A tu no t'agrada aquest rotllo? Suposadament. Me vas criticar perquè a mi m'agrada aquest rotllo. A mi el que no m'agrada és en Barry B. Després ja està bé. És indie, està guai. Ja Està guai. m'agrada la combi. M'agrada. Molt bé. Pues la cercaré. Pues bon m'agrada. descobriment. I on de fer promoció? Has de promocionar res? Els teus Instagrams, Uh, coses? Instagrams, concerts, algo? Concerts no se sap, cançons Yeah. Música no se sap quan sortirà. no se sap i felicitat per tothom. Això Se la pela. Si te segueixen per Instagram igual poden Exacte, estar atentos. Planetete en 3 és finals, crec, si no va malament. Planetete I si no estarà posat a baix. estarà posat a baix, Sí. per mirar. I això, penso, cada tant històries, qualque post I només i coses cançons. interessants. Sí, coses interessants i don't like a coses. Fantàstic. Bueno, I i nosaltres nosaltres, tenim Instagram, @anafem-un-podcast. TikTok, @anafem-un-podcast. que poden fer Spotify. A Spotify mos heu de seguir, donar 5 estrelles, i realment no fa falta ni que entreu. I a YouTube? I a YouTube us heu de subscriure, donar m'agrada i comentem-nos algo. Sobretot lo de subscriure-vos és molt important. I ja... I comentar mos agrada també. Adeu, que tingueu molt bona setmana i que vagi molt bé. I bon Nadal. Tornem la setmana que ve. No, Hem de encara fer queda. hem Ho de fer fem un molt bé, especial de aquesta Nadal. despedida. Has vist? La tenim Joder. molt per mà. Sí, Ja sí. sempre despedim igual. Hem de fer un especial de Nadal, igual mos ho poden Hem de dir. fer si especial de si Nadal, volen. especial cap d'any, especial de tot. Serà el nostre primer Nadal fora estudiar perquè ja no som estudiants, a tomar por culo. La vida és fantàstica. Sense exàmens. Enguany no aturarem per Nadal perquè no tenim exàmens. Bueno, igual sí, un pot de vacances, no? Igual ja, perquè mos dona la Basta. gana. O sigui, hem fet 2 setmanes de bloc diari. Fa ja un bon temps. Sí, d'això. fa molt de temps. Bueno, gràcies. Adéu, moltes Adéu, gràcies. bona nit. ¿Qué tal? Bien. Joder, superbé.